Respecte als exercicis que ara veuran, tan important és la constància i regularitat en fer-los com evitar començar amb massa intensitat. Han de fer-se amb progressió i amb consciència, adaptant-nos sempre, fem de més o de menys segons el nostre estat, tensió o dolor. Han de ser lents i el rang de moviment i la força no han de provocar dolor o no l'han d'augmentar si ja en teníem. Activitats físiques com caminar amb bastons o nedar són una bona aposta per la salut general i també poden prevenir o millorar el dolor cervical. Thank you.
s'ha d'evitar mantenir posicions o activitats sostingudes durant períodes prolongats de temps, sobretot amb el cap en posicions extremes. Si no podem triar, per exemple, per activitat laboral, és recomanable prendre descansos. Cal dormir amb un coixí adequat, sobretot quan dormim de costat, per tal de mantenir el coll alineat amb l'esquena. No és recomanable dormir de boca terrosa perquè hi ha més patiment lumbar i cervical. Cal sostenir o portar els objectes pesants el més a prop possible del cos. Fins i tot sense pes, com teclejant l'ordinador o conduint, és recomanable fer-ho amb les mans a prop del cos. També convé evitar sobrepès sobre l'esquena, per exemple, amb motxilles molt pesants o amb les corretges massa llargues. Reduir l'estrès pot alleugerir la tensió muscular i prevenir aguditzacions o recaigudes de dolor cervical.